que els discursos d'odi incitant a la LGTB-fòbia i la plomafòbia siguin maquillats de llibertat d'expressió, atemptant contra el respecte a la dignitat de totes les persones i especialment de les més joves, la qual cosa és un pilar fonamental dels sistemes democràtics. No acceptarem que per les retallades d'una banda i les qüestions competencials d'altra entre els governs estatal, autonòmic i municipal es continue bloquejant el nostre dret a la salut, sobretot de les dones, les persones trans i aquelles que conviuen amb VIH. No deixarem de denunciar aquelles situacions d'injustícia social i molt especialment la deixadesa del govern espanyol pel que fa a les persones refugiades LGTB, que fugen de la tortura, l'empresonament, la vergonya, la injúria, la violació, la guerra i l'assassinat i es troben en la Mediterrània convertida en un cementeri. Exigim llibertat, igualtat, justícia, respecte, democràcia. No som caricatures, no som acudits, no som simples i opinables, no som lobbies d'expressió, som persones, som iguals en la nostra diversitat, volem ser lliures per a tot, som ciutadanes en lluita. I per això exigim lleis estatal i autonòmica contra l'LGTB-fòbia i per la igualtat efectiva i no discriminació. Exigim la despatologització trans per l'OMS i la resta d'organismes internacionals. Exigim una implementació efectiva i ràpida de la llei integral trans al País Valencià. Exigim un pla coordinat de lluita contra el VIH-Sida i d'acció contra la xenofòbia. Exigim un compromís institucional i de la societat contra totes les agressions masclistes i LGTB-fòbiques.